La Benovo Balomano La Roca de Ramon Plans va confirmar dissabte la seva línia ascendent en imposar-se un dels favorits al títol en aquest grup C de la divisió de plata. Les Roqueroles es van desfent ni més ni menys que de l'Elda Prestigio, tercer de la Lliga i un equip que encadenava 7 victòries consecutives. Una victòria madurada a foc lent i davant un rival que la primera meitat va posar contra les cordes a les de Plans. Les jugadores de Mateo van dominar a partir del 10 de la primera, arribant a agafar una renda de 4 gols, que reduiria a només un arribats al descans. Davant del segon classificat, a més amb una ratxa que portaven 7 partits seguits guanyats, estaven en molt bona dinàmica. El que sí que hem de dir és que nosaltres també estàvem jugant molt bé, feia bastants partits, i bé, avui s'ha vist reflectit amb una segona part de cine. A la primera part ens ha faltat un puntet, hi ha hagut un moment que ens hem accelerat molt, tant ofensivament com defensivament, però a la segona part hem marcat el tempo del partit, defensivament hem estat espectaculars i la porteria també ha estat espectacular. La veritat és que ha estat un partit molt dur de jugar, perquè a més juguem, ha estat contra un rival doncs, molt bo, que tenen unes jugadores doncs, molt fortes, molt dures i són molt joves i superràpides. Però per sort hem sabut aguantar, hem estat totes molt juntes i ha estat la clau del partit i aguantar el ritme. Ha estat això i al final sí, molta duresa, però l'hem pogut aguantar. Les Roqueroles van sortir en tromba a la segona meitat i tot i que l'Elda aguantaria les primeres embestides d'aquest segon temps, la Benovo Balomano La Roca apretaria en defensa per robar pilotes i sortir al contraatac, pujant el ritme de joc i capgirant completament la dinàmica de partit. Tant és així que al 20 de la segona les de Plans dominaven amb una renda de més 5, amb Vanessa Zafra 6 gols, Alba Sevilla 5 i Agnès Ribas amb 4 com a puntes de llança de l'atac. Tot i els 7 gols de Míriam Requena i els 5 de Victòria Roniz, l'Elda ja no va estar temps de reaccionar i va sumar a La Roca la 5ª derrota de la temporada. 2 punts d'or d'un equip que va demostrar dissabte la seva capacitat de sacrifici. Jo crec que ha estat la constància que hem tingut a l'hora de fer pinya i d'estar dura, sobretot en tema de defensa. Hem sabut aguantar molt bé una defensa ferma i això ha estat que davant doncs, poguéssim plasmar tot el que estàvem fent amb defensa i aguantar i fer els gols que havíem de fer. Amb aquesta victòria, la Benovo Balomano La Roca puja fins a la 8ª posició de la taula de divisió de plata i es col·loca empatat amb Amposta i Sant Vicenç, precisament el proper rival a domicili de l'equip de Ramon Plans.